CaixaBank ha presentat una nova edició de la iniciativa solidària L'Arbre dels Somnis, la qual vol oferir regals de Nadal a més de 25.000 nens i nenes en situació de vulnerabilitat. L'entitat financera organitza aquesta iniciativa per quarta edició. El programa està obert a tots els clients de l'entitat, empleats i els integrants del programa de voluntarietat de CaixaBank. D'aquesta manera es coordinarà al costat de 400 entitats socials de totes les províncies d'Espanya una recepció de cartes elaborades pels nens i nenes i que a la vegada es gestionarà lliurement a cadascun dels participants. Tot plegat es farà a través d'una xarxa de més de 6.000 oficines de CaixaBank repartides per tot el territori o bé de manera telemàtica. L'iniciativa L'Arbre dels Somnis consisteix en fer arribar a nens i nenes en situació d'exclusió social que puguin tenir un regal de Nadal que no tindrien altrament. El funcionament és molt senzill. A través de les entitats socials que treballen amb aquests col·lectius ens fan arribar unes cartes que han escrit els nens, les dipositem a l'oficina en aquest arbre i els clients o empleats el que fem és agafar una carta, llegir-la, emocionar-nos, anar a buscar el regal, fer-lo realitat, el somni d'aquests nens, dipositar-lo a l'oficina i després és l'entitat social que els hi fem entrega de tots els regals i ells els entreguen als nens i nenes. La veritat és que és una iniciativa molt maca que fa uns quants anys ja que fem i que permet arribar, en el cas de la Catalunya Central, a les comarques del Bages, Berguedà i Osona, a més de 150 nens que no tindrien un regal si no fos per aquesta iniciativa. Al Bages, Berguedà i Osona, l'acció es desenvolupa en col·laboració amb Càritas Parroquial de Berga, Fundació Convent de Santa Clara i Fundació Projecte i Vida. Es calcula que l'edició 2021 mobilitzarà milers de persones, entre entitats col·laboradores, treballadors socials, voluntaris, empleats i clients de l'entitat financera. L'objectiu principal de l'Arbre dels Somnis és fer possible el desig de nens i nenes que difícilment tindran per Nadal el regal que volen pels escassos recursos econòmics de la seva família.